Què tal, com estan? A l'entrevista d'aquest cap de setmana ens acostem al món de l'obstetrícia, de la ginecologia, ens acostem al món de la medicina, parlant també de gènere. I ens sembla que la convidada que hem portat al nostre plató d'aquí i de l'ara és una de les persones més indicades per parlar-ne, perquè es tracta de la doctora Helena Carreras, que és doctora en Medicina i Cirurgia, especialista en obstetrícia i ginecologia, cap de servei d'aquesta especialitat a l'Hospital de la Vall d'Hebron, va ser presidenta de la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia, professora de l'Autònoma, va ser escollida millor ginecòloga d'Espanya l'any 2015, segons la revista Forbes, i actualment, i això és l'últim i el més novedós, i en part pot orientar també la nostra entrevista, és presidenta del Consell Assessor per la Igualtat de Gènere en Salut de la Generalitat. Doctora Carreras, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Presidenta per la Igualtat de Gènere en Salut, què ens indica el fet que s'hagi creat un Consell Assessor sobre aquest concepte? El que ens indica, jo crec que és que hi ha diferències en salut en funció del sexe i del gènere. Abundem, sisplau. Sexe, gènere, no és exactament el mateix. Sexe fa referència a categoria biològica, home, dona, XX, XY. Gènere fa referència a aquelles qüestions culturals, socials, que són associades als homes i els que són associades a les dones. Dos exemples, examen. Cooperació. A què ho associes més, a home o a dona? A dona. Sí. Agressivitat. A home. Sí. Això és la reducció a l'absurd d'aquesta construcció social de les característiques masculines i femenines. I en salut, en això, salut, en com salut es tradueix? Es tradueix en unes diferències clares per raó de sexe. Homes i dones no tenen els mateixos nivells bioquímics, ni, per suposat, els mateixos nivells hormonals, i per tant... I els mateixos aparells reproductors. Exactament. Això per un cantó. Això faria referència a les diferències per qüestió de sexe, i després les diferències per qüestió de gènere són les maneres com les malalties es manifesten diferents en homes i dones. Què vol dir això? Un exemple que sovint es posa, però que jo crec que és molt demostratiu, és com es manifesta l'infart de miocardi. La descripció clàssica que tothom sap de l'infart és dolor al pit, irradiació al braç esquerre, sí? Aquesta manifestació és la manifestació dels homes, per dir-ho d'alguna manera. Quan les dones tenen un infart de miocardi, el dolor és molt més a la punta de l'esternó, molt més a l'esquena, amb una sensació de desassossec. Em trobo malament, no sé què tinc, però no estic bé. Si quan tu vas amb un servei d'urgències no s'aplica aquest factor de correcció, és possible que et facin un electro o et donin un ansiolític. Però això es deu explicar primer de cardiologia, no? Estic parlant d'una manera molt barroera, sí, sí. El tema és que, desgraciadament, això no ho tenim treballat a nivell de la universitat. Comencem ara. Per això és necessària aquesta visió diferent, per posar de relleu aquestes coses que, per ignorància absoluta, els professionals doncs, hem anat fent al llarg de tota la nostra carrera professional, i que quan t'hi trobes i reflexiones i veus els estudis, home, et quedes una mica preocupat, no? Amb moltes ganes de millorar, diguem-ne. Perquè quins són les grans càrregues culturals que pengen d'un gènere i d'un altre? El treball de cures, jo crec. És a dir, les dones viuen més anys, tenen menys salut, durant tota la seva vida, fan la seva vida professional i totes les cures dels fills en una època, dels pares en una altra. De la parella, a vegades. Moltes vegades. I això té un impacte clar sobre la salut. Aquestes són les coses que s'han de... De la salut física i mental. Per suposat, en molts casos. Sí, sí, sí. Aquesta sí. És una. Aquesta és una. Les diferències. L'altra faria referència a com les dones, per exemple, triguen més a anar a urgències.
O sigui, la dona primer... Està estadísticament comprovat, sí, això? Sí, sí. Primer posen els fills a dormir i primer arreglen, i després se'n van a l'hospital. Clar, quan arriben amb l'infart, aquell infart és més greu. Les dones es moren més d'infart. Curiós, no? Vull dir, això si no s'analitza i no es pensa, després no es fa bé. La dona és més oferta, diem. Segur. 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 I molt més... Amb una rotunditat. Sí. I molt més cuidadora del seu entorn. O sigui, no mira primer per ella. O sigui, primer l'entorn ha d'estar confortable i aleshores es preocupa de la seva salut. Per això, quan una dona va a urgències, acostuma a estar més greu que un home amb la mateixa circumstància. Yeah. Hi ha un vell acudit, que no sé si és d'unes altres èpoques, però després d'un part, un naixement, un feliç naixement, un comentari que acostuma a fer la mare que acaba de parir és: si això ho haguéssiu de passar als homes, només tindríeu un fill. Sí. Sí. Tot i que això no es podrà demostrar mai, però... No. Ho dic per abundar en aquesta idea de la dona com a persona soferta. El que passa és que això no pot justificar mai determinades pràctiques. És a dir, petits procediments que es fan amb anestèsia local o amb sedació. No es pot justificar fer-ho sense anestèsia perquè són dones. Estic parlant de l'extracció d'un pòlip a la matriu, per exemple. És un procés que es fa de manera ambulatòria, però pot ser molt dolorós. La idea aquesta de, vinga, aguanta, que és un moment, vinga, dona, que tu pots, no? Sí. Aguanta, que és un moment. Això és injust? Això em sembla injust i antiètic. Yeah. O sigui, no, això no es pot fer. Yeah. O sigui... I aleshores, per revertir tot això, o per anar-ho canviant, com a presidenta del Consell Assessor per la Igualtat de Gènere en Salut, què voldria impulsar en els anys que hi estigui? Això és un treball que, òbviament... Sí, no la té ni una sola persona ni es fa d'un dia per un altre, per decret. D'acord. És voluntat de la consellera Vergés impulsar aquesta política a nivell de tot el Departament de Salut. I, per tant, es dota d'un organisme, que és el Consell Assessor, perquè doni la mirada de com funciona el sistema, per veure aquestes coses que s'han de corregir, que a vegades, a nivell inconscient, ni es veuen. En el Consell... Hi ha algun home, quasi majoritàriament són dones, però són metgesses, però també antropòlogues, filòsofes, infermeres, o sigui, de totes les branques, per donar aquesta mirada diferent. L'objectiu global seria poder donar una mirada de gènere en totes les qüestions de salut, inclús en les polítiques de salut. Poso un exemple? Sí, per favor. Imaginem, de la mateixa manera que ningú s'imagina construir una carretera per un... Sí, per una muntanya que s'enfila molt. Sí. Exacte, sense fer un estudi de l'impacte que això té a nivell ecològic, a nivell del medi ambient i tal, doncs l'objectiu seria que totes les polítiques de salut ja portessin aquesta mirada de gènere previ. Torno a l'exemple. Imaginem-nos que algú vol, o que es vol... per abaratir costos, doncs, que els pacients ingressats es portin el menjar de casa, diguem-ne. Sobre qui recauria la feina? No riguis. Es veu, no? Doncs una mica aquesta és la idea. O sigui, és tenir aquesta mirada i aleshores, a lo millor la decisió s'ha d'acabar prenent igual o no, però com a mínim mirar-ho, avaluar-ho i considerar-ho. No estem davant d'una aparent contradicció, perquè per un cantó afirmem, o afirmem tots, homes i dones, que la dona és més forta. Però per una altra banda, crec que vostè va fer el pregó de la Festa Major de Gràcia fa un parell d'anys, l'any passat, i va dir: la dona tendeix a menystenir-se ella mateixa. Com es pot menystenir algú al qual li han dit des que és petita que ella és més forta que els homes? Això no és cert. És un tòpic que es repeteix, però no és la realitat. O sigui... Però només és forta per unes coses i per altres no. Bueno, en tot cas, això de menystenir-se, la dona tendeix a menystenir-se ella mateixa. Jo crec que producte... Sí, però no per ella, sinó producte del seu entorn, que la dona valori el que és i ho expliqui, no està ben vist. Això sí?
Aleshores, el nostre llenguatge també s'adapta a això. És a dir, és molt freqüent que tu parlis amb una investigadora que ha aconseguit una beca molt important i que digui: m'han donat la beca. Això un home no ho dirà mai, l'home dirà: he guanyat la beca. És a dir, les coses no et venen donades perquè sí, sinó perquè te les guanyes. Quan un home accedeix a un càrrec de direcció molt alt, el seu entorn el felicita, tothom el felicita. Si una dona accedeix a un alt càrrec en una institució sanitària, la gent et dona el pèsam. Et diu: ai, no sé si felicitar-te. Què vol dir no saps si felicitar-me? Entens? Aquesta doble vara de medir, que és molt inconscient i que a vegades per les dones també és inconscient. A determinades edats això pot tenir a veure amb el fet, ho dic perquè aquesta qüestió, com es pot imaginar, ha sortit més d'una vegada en aquestes entrevistes i en general està molt als mitjans, no? De quan una dona refusa una promoció professional, laboral, perquè pensa que interferirà, per exemple, amb els plans de tenir un fill. En el moment en què la responsabilitat de tenir fills no es recarregui individualment contra la dona, sinó que la societat accepti que hem de tenir criatures i que, per tant, s'han de fer polítiques o s'han de fer accions perquè això no recarregui, no sigui una càrrega individual cap a la mare, sinó que es distribueixi socialment la responsabilitat, això deixa de ser així. Ja. Ara estem en això. Ara, per exemple, el permís de paternitat és més llarg, bueno, fins i tot existeix, perquè va haver-hi èpoques sí, que ni existia, sí, sí. I en general ja comença a estar culturalment molt assumit que els homes l'agafen. Evidentment és un començament, no? Però... és un començament esplèndid. Els homes l'haurien d'agafar amb la idea d'entendre que és un permís per cuidar la criatura, no per fer aquell màster que tenies pendent des de fa 3 anys. Això va així? A vegades. Sí. I no poques. És un avenç i em sembla molt bé. Vostè ha parlat també d'empoderament de la dona, no? En el terreny que vostè toca, que és el de la salut, què voldria dir empoderament de la dona? Que la dona conegui molt més el seu cos, que no li faci por explorar-se i saber què és el que li passa, i que vulgui saber com funcionen les coses i per què van malament i quines opcions té d'actuació i decidir lliurement quina opció vol triar. Perquè, per exemple, vostè quan va començar... Quan li va entrar la primera pacient per la porta de la consulta? Ja deu fer alguns anys. Sí, sí. Vaig acabar la carrera l'any 83, hauria de ser l'any 84. L'any 84. Molt bé, doncs de l'any 84 cap aquí, que són 35 anys, com li entrava una dona o una dona embarassada a la consulta? Amb quines pors o amb quines ignoràncies? I com li entren ara? O sigui, quines angoixes o quines ignoràncies persisteixen? Quines afortunadament hi han desaparegut? Quines s'han afegit? Hi ha una diferència, les dues diferències bàsiques que jo trobo són l'acompanyament. O sigui, ara és impensable que una dona vingui a la visita sola. En el 90 i escaig per cent dels casos ve amb la parella, i si no ve amb la parella ve amb la mare, amb l'amiga, no va ella sola. Aquesta és una gran diferència, que ara ja no se sap valorar perquè ja es dona per fet, però fa 35 anys no era així. Igual que fa 35 anys la dona paria sola al paritori i no anava acompanyada de ningú. Aquesta és una qüestió. I la segona és que fa 35 anys el que et deia el metge o la metgessa era una cosa inqüestionable. Inclús si tu no estaves d'acord amb les opcions que et donava, que normalment era una, a ningú se li ocorria discutir. Opcions pel part, vol dir? Per exemple, opcions pel part o diferents opcions de tractament. Uh-huh. Aleshores, el canvi que ha portat la irrupció d'internet és la pacient que ve informada a la consulta. Que a mi això em sembla una cosa extraordinària. Perquè
sap molt més, està molt més informada, emocionalment és possible que tingui més dificultat per situar les coses, no? Però clar, és molt diferent parlar amb una persona que està informada, que està preocupada per la seva salut, que vol opinar de la seva salut, i aleshores arribar a un acord sobre què fer per millorar la seva salut, que no que tu diguis unidireccionalment el que a tu et sembla que aquella senyora li anirà bé, que pot ser o pot no ser. Aleshores, aquesta presa de decisions compartides en salut, això és extremadament gènere femení, que dèiem al principi. M'ha assenyalat dues coses en les que hem millorat, doncs. És a dir, sí, acompanyament social, o en aquest cas familiar o conjugal, i més coneixement. Sí. O sigui, no hem retrocedit en res. Amb això, afortunadament, hem avançat. Jo crec que hem avançat molt. Hem avançat. Sí, sí. Malgrat tot, i fins i tot en el supòsit que l'embaràs sigui viable i tot vagi bé, es plora molt a la consulta d'una ginecòloga? Sí. L'embaràs va molt bé quan va bé, que afortunadament és en la majoria dels casos, no? Però quan va malament pot anar molt malament. I aleshores tot el que s'ha de passar amb la pèrdua del fill aquest imaginari, que sempre és perfecte, és molt dolorós. Molt dolorós per la mare, també perquè és poc reconegut socialment, es parla poc d'aquest dol perinatal, el mateix entorn tendeix a minimitzar, no? No passa res, ja tindràs un altre fill, això és un error molt gran. O sigui, s'ha de reconèixer el dol i s'ha d'acompanyar a la mare i a la parella en el sentiment aquest de dol. Aleshores, quan hi ha plor, és un plor molt profund, diguem-ne. Vivim en la societat de la imatge més que mai, i vivim també el boom de la medicina amb finalitats estètiques. En aquest sentit, ha canviat també la percepció que la dona té del cos, del que vol que sigui el seu cos tant temps com sigui possible i amb les mínimes modificacions? Durant tots aquests anys hem viscut l'increment i la desaparició pràcticament del que es diu teràpia hormonal substitutòria, que vol dir que en el moment en què el teu cos arriba a la menopausa ja no produeix hormones, si tu no vols que el cos noti aquests efectes, pots seguir prenent hormones perquè no es noti. És com allargar la joventut, per dir-ho d'alguna manera, no? Això va tenir una tirada molt important al principi de la meva carrera, després van arribar uns estudis que demostraven que això produïa més càncer de pit, fonamentalment, i aleshores va ser la caiguda en picat d'aquests tractaments hormonals. Jo crec que el que ha portat això ha estat una reflexió col·lectiva d'aquest procés de menopausa cap a una menopausa molt més acceptada. O sigui, la vida és això, és anar passant per diferents etapes. I la no medicalització de la menopausa potser és un altre dels grans canvis que he pogut veure en aquests tants anys que porto. La no medicalització. L'acceptació. De que et canviarà el cos. I... Sí, de que canviarà el cos, sí. De que potser t'engreixaràs o... Sí, o que et costarà més mantenir el pes. Però ningú enfatitza els avantatges de la menopausa. Quines són? Bueno, d'entrada, el fet de no quedar-te embarassada. O sigui, la llibertat sexual que té la menopausa sense haver de patir si em quedo o no em quedo... Bueno, l'època de la pastilla, no? La pastilla està bé, està molt bé, però deixar de prendre la pastilla és meravellós. Segur. O sigui, el no haver d'estar pendent de cada dia prendre't la pastilla és una cosa que t'has de prendre des de fora, no sé. És mentalment és un... No quedar embarassada, què més? A l'haver passat molts prejudicis corporals esclavitzadors, per dir-ho d'alguna manera. Arriba un punt que això ja no és tan important. Valores molt més altres coses. Estic generalitzant bastant, eh? Sí. Però... Vol dir que li deixa d'importar la imatge del seu cos a la dona? El que diuen de la seva imatge. El que diuen? El que diuen de la seva imatge, perquè no té necessitat de demostrar res. O sigui, el seu cos és com és, i ella, si troba bé, doncs ja està bé.
Jo crec que això és menopausa i són anys, no? I que amb els homes suposo que també es produeix aquest procés, però potser d'una manera no tan acusada, perquè els homes no heu tingut mai la pressió de lo important que és el vostre cos. Bueno, i fins i tot ara ens sentim a dir, no és un element autobiogràfic en aquesta entrevista, però que els homes envellim millor. Que igual és també una d'aquestes, un d'aquests estigmes de gènere, eh? Sí, jo crec que sí, que ho és. Vostè creu que sí que ho és? Sí, sí, segur, segur. Perquè hi ha dones que envelleixen molt bé, vol dir. Sí, sí. Sí, és jo crec que en el fons és l'acceptació del pas del temps. Ja. Però tot el que té d'acceptació del pas del temps a partir dels 50, potser avui dia, en canvi, la pressió als 20 o als 30 deu ser molt més forta que quan vostè va començar. Vull dir, per respondre al cànon estètic que s'espera, per... Sap què vull dir? Ara puc parlar més a nivell personal, potser no tan mèdic. Parli com vulgui, però vull dir... Jo a la consulta no ho percebo, això. No. El que sí que em sembla és que ja hi ha molta gent que es desvincula d'aquests cànons i que fa més la seva via sense tenir que ajustar-se tant. I això ho valoro molt positivament. A la dictadura de la imatge. Sí, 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 sí. Això, el fenomen de les talles grans i aquestes coses, per exemple. Sí. Això també ho veu. Jo crec que això és un canvi substancial en els últims 35 anys. Molt bé. Per què es va fer ginecòloga? Per tenir cura de les dones. Això és molt femení. Tenir cura de, ho hem dit al principi de l'entrevista. Sí, però no... No, però sí. Expliqui-m'ho, expliqui-m'ho. Jo militava al moviment feminista als anys 70 i per mi formava part d'aquesta militància, estava a la vocalia de Dones de Gràcia, de l'Associació de Veïns de Gràcia. Per mi formava part d'aquesta coherència el dedicar-me a les dones. I per això vaig escollir l'especialitat que treballava amb la dona, no? Que tenia cura de la dona. I no ha estat fins molts anys després que he entès que això no és així. O sigui, tu pots estar treballant per les dones, amb la meva especialitat, d'una manera absolutament masculina, per dir-ho d'alguna manera, no m'agrada dir masculina, d'una manera dirigida, d'una manera paternalista, d'una manera que no necessàriament el que treballis amb dones vol dir que les tractis evitant tots aquests estigmes. I això també m'ha produït molta satisfacció personal, aquesta veure l'evolució i el poder evolucionar amb aquesta evolució que també han seguit les meves pacients, no? Cap a això que dèiem abans, de més informació, més ganes de participar, més ganes de prendre decisions. Això ha sigut una satisfacció molt... és una satisfacció molt profunda. Mm-hmm. Abans vostè ha fet servir el terme això de la violència obstètrica. Sí. Podem explicar-ho? Sí. Sí. Violència obstètrica és un terme que neix fa uns quants anys, sobretot a Sud-amèrica, i es refereix a la violència que s'exerceix en el moment de l'embaràs, el part i el postpart. Clar, jo la primera vegada que vaig sentir parlar de violència obstètrica em vaig violentar molt. És a dir, jo... Perquè la practica el metge, representa. Representa, tots els estaments sanitaris serien les metgesses, els metges, sí, les llevadores, no? També, o sigui, els professionals, per dir-ho d'alguna manera. Clar. I es va molestar? Molt, però no només jo. El gremi. El gremi. El gremi es va molestar molt, de dir, home, nosaltres això no ho fem. I sempre hem intentat evitar el terme, diguem-ne, parlar de part humanitzat, part respectat, però els grups de dones i l'Observatori de la Violència Obstètrica insistia molt en que aquest era el terme que s'havia d'utilitzar. Fins que aquest juliol l'Organització Mundial de la Salut l'ha acceptat. Per tant... Per definir què? Quin tipus de pràctiques? Per definir totes aquelles accions que s'exerceixen
sobre la dona que li impedeixen prendre les seves pròpies decisions i que li impedeixen la capacitat de buscar altres sortides. Quan analitzem què és violència obstètrica, que estem ara a la fase d'anàlisi, això és realment és treure un tema molt, molt pioner i molt candent, enhorabona. Estic ben informat, tinc dones a l'equip. doncs... No, no les tinc, hi ha dones a l'equip. sí, entenc, i això és molt positiu. Doncs hi ha molta part del que es diu violència obstètrica que és mala praxi. És a dir, fer una cesària quan no toca, fer una episiotomia sistemàtica, aquest tipus de coses, per mi, dir això violència obstètrica, vale, però això és mala praxi, o sigui, els nostres protocols ja diuen que això no s'ha de fer, està ben acceptat. Hi ha gent que encara ho fa, bueno, doncs a lo millor sí, i tampoc em sembla bé, naturalment. Després hi ha una part que directament és maltracte personal. Tu calla, tu deixa no et saps, o no sé, coses pitjors. Que sí, ara no cridis, ara no sé, sí, coses d'aquestes. Sí, no cridaves tant abans i aquest tipus de coses que, bueno, afortunadament ja fa molts anys que no ho sentim, això, ni ho sentim ni ho diem, ni, i a més, no, no, és que no ens entra ni a dintre del cap. Però aleshores, a més d'això, el que entenc és que també hi ha el tipus de violència de la infantilització, diguem-ne, no? De l'embarassada que pel fet d'estar embarassada no pren decisions perquè nosaltres sabem el que és millor per la criatura. I això sempre és un terreny més complicat. No és tan fàcil com el terreny de la mala praxi o el terreny del maltracte, sinó que ja va a l'essència, que és el sobrepassar la dona per bé del fill. I aquesta és una qüestió que, bueno, que s'ha de parlar, s'ha d'aprofundir, s'ha de veure legalment si això pot ser així o no. És a dir, amb una dona que no es vol deixar fer una cesària, li podem fer una cesària? Si nosaltres creiem que la criatura es beneficiaria d'una cesària? Això és una discussió de nivell molt alt, eh? O sigui, estic portant ja les coses a l'extrem. Perquè ara com s'acaba resolent que decideix vostè, m'imagino. No. Si la dona no es vol deixar fer la cesària, no se li fa. Bueno, no sé que estigui en risc la seva vida. No se li pot fer. No sé si es dona aquest cas, eh? Però és que tot i així ella decideix. Aleshores, la meva feina... Aleshores està empoderada. O està mal empoderada. Bueno, a vegades serien les dues coses, però la meva feina en aquest cas seria parlar amb la mare i arribar a veure el per què. O sigui, si jo li plantejo per què s'ha de fer la cesària i ella no ho veu, parlem-ne, no? Per què no ho veus, per què sí, per què no? Però en qualsevol cas, ella ha de tenir la convicció de que ella té l'última paraula, perquè la té. Ara a la Vall d'Hebron crec que fan una cosa que se'n diu que humanitzen les cesàries, no? Sí. Li hem posat el nom de cesària provincle perquè ens ho va suggerir una de les nostres mares. L'edat del primer part a Catalunya és molt alta. 31 anys de mitjana. Això és un disbarat, és molt alt. Perquè vol dir que ràpidament te'n vas als 38, 39, 40, 40 i pico. És fàcil. Sí, clar, si la mitjana són 31, vols dir que n'hi ha moltes que... Del primer fill. Del primer. Aleshores, clar, només que passin 3 anys, que no és descabellat, entre el primer i el tercer fill, doncs te'n vas als 35. Si comences als 35, ja quasi te'n vas als 40. I quin problema és això? Doncs que el cos no està amb les mateixes condicions per tenir la criatura als 20 anys que als 40. Està millor als 20? Sí. Perquè és més tendre? Sí, perquè l'espècie humana... Sí. Disculpi, no la vull tallar, digui. No, és que és exactament així. Això que és tan intuïtiu, doncs és veritat. L'espècie humana, deia? Que està preparada per tenir les criatures abans i nosaltres, per qüestions socials, doncs estem retrasant la maternitat i el cos no està tan preparat com quan és jove. Així, de clar. Aleshores... A qui perjudica més això, a la mare o al fill? Bona pregunta, eh?
Els dos. La mare, perquè té més risc d'acabar amb un part per cesària, i a la criatura, perquè té més risc de complicacions, de restricció de creixement, de diabetis, de... Sí? Sí. A partir de quina edat, de la mare? És un contínuum, ja. I és estadístic. Com més gran, sí. més... Més complicacions, diguem. Per tant, a partir dels 40, vostè ho desaconsella... La pregunta aquesta no tindria lloc. Ja, però avui dia la té. No. O sigui, en el sentit de vostè desaconsella, la meva funció seria dir quins són els avantatges i els riscos de tenir una criatura als 40 anys. Però jo no aconsello ni desaconsello res, perquè és la mare la que diu si vol córrer el risc o no. Però a partir dels 40 anys els avantatges deuen ser així i els riscos deuen ser així o no, pregunto. Però és que la il·lusió de tenir un fill és una il·lusió molt gran. Aleshores, la dona ha de valorar la il·lusió de tenir la criatura, de ser mare, amb tot el que representa doncs, d'acompanyament d'una criatura al llarg de la seva vida, no? Que és el que és ser mare, i els riscos que són controlats avui en dia des d'un punt de vista tècnic, mèdicament parlant. Yeah. I a partir de quina edat ja els riscos desaconsellarien quedar-se embarassada? Tindria a veure amb l'estat de salut de la mare. Yeah. O sigui, l'edat es correlaciona amb l'estat de salut, aleshores les dones que volen ser mares d'edat molt avançada, que si els hi aconsellem en aquest cas o els hi diem que seria bo per elles tenir un analítica perfecta, un electrocardiograma i un ecocardio B, o sigui, com prendre precaucions, per dir-ho d'alguna manera. Sí, sí, digui, perdó. Aleshores, tornant a la cesària provincle, sí. La cesària és una intervenció meravellosa, que ha salvat moltes vides. L'últim que em podíem passar és que l'adjectiu que vindria a continuació seria meravellosa. Sí, sí. Perquè és una intervenció que ha salvat moltes vides, a mares i a criatures. Això segur. El problema és quan la cesària es fa i no s'hauria de fer. Això sí que és un problema. Per tant, les cesàries necessàries, ni una més ni una menys. Què passa? Que amb aquest desplaçament de l'edat de tenir les criatures, la probabilitat d'acabar amb un part per cesària és més alta. I aleshores, els professionals no podem assistir una cesària com si estiguéssim traient un tumor d'ovari. Estic exagerant una mica, però el concepte s'entén, no? Perquè malgrat sigui un acte quirúrgic, que ho és i ho ha de seguir sent, per la mare és el naixement de la seva criatura, és el moment únic. Aleshores, no pot estar la dona amb un quiròfan sola, esperant a que li treguin el nen. No, no és aquest el concepte. És el moment del naixement de la meva criatura per via abdominal. I aleshores, és necessària en la que, per suposat, la mare està acompanyada de qui ella vol, habitualment és la parella, però de qui vulgui, se li dona la possibilitat de veure el naixement de la criatura, es baixa el taló si ella vol, hipotèticament si vol ella se'l pot acabar de treure, igual que fem amb el part vaginal, se'l col·loca aquí, i per suposat amb un ambient de respecte absolut cap al moment i la importància del moment. Pels que no esteu gaire basats, el quiròfan hi ha bastant d'enrenou sempre. O sigui, el quiròfan, el malalt està adormit i, per tant, es poden tenir converses inadequades, sí. Diguem-ne, i perquè no hi ha problema, no? Doncs s'ha de canviar aquesta percepció, perquè no estàs en un quiròfan, en una intervenció quirúrgica. Has de tenir converses adequades. Sí. I, per tant, has d'estar per la criatura. Sí. Has de donar el protagonisme absolut a la mare. I això ja ho fa des de fa un any, diu? Sí, un mes, sí. I funciona? Va bé? Oh, les mares estan molt contentes, molt contentes. També fem el que la mare vol. Hi ha mares que diuen, no, jo no vull veure sortir la criatura de cap manera. Però hi ha moltes mares que sí. També hi ha moltes parelles que volen tallar el cordó, per exemple. Això és una cosa que, des d'un punt de vista mèdic, té importància zero, però que té un simbolisme important per la parella. Sí, és bonic.
és, no sé, és la primera, sí, sí, el primer acte fill de... meu, ets autònom. No? Sí, sí, sí. Bueno, aquest tipus de coses que, des d'un punt de vista mèdic pur, diguem-ne, tenen molt poca transcendència, i des d'un punt de vista emocional i de qualitat percebuda, doncs és un abans i un després. Exacte. En això sí que jo crec que la medicina ha anat guanyant molt, no? En la qualitat emocional de l'acte mèdic. Sí. El que s'ha dit, personalització, humanització, són paraules una mica estranyes, perquè haurien de ser inherents a tenir cura de la salut, però bueno, si ha de ser així, doncs benvingut sigui. Vostè crec que és especialista o ha treballat durant molts anys a la qüestió de les ecografies? Sí, sí, sí. Sí. Crec que des de l'any 91, aproximadament, segons he llegit, què veia i què veu ara en una ecografia? Perquè això, sí, el canvi tecnològic deu ser espectacular, no? El que ha canviat més de l'ecografia, encara que pugui sorprendre, no és el que ara veiem de més, que ja veiem moltes coses l'any 91, sinó que ens ha permès fer programes preventius. M'explico. Quan a l'any 91 el diagnòstic prenatal se centrava molt en l'ecografia de les 20 setmanes, l'ecografia morfològica. El que hem assistit al llarg de tots aquests anys és a fer els diagnòstics molt abans, el primer trimestre. Aleshores, sí, la millora tecnològica de les màquines ens ha permès fer aquest canvi del primer trimestre, però sobretot és el concepte de prevenció, de fer programes de cribatge. M'explico. El cribatge del síndrome de Down, que es fa a tota la població. El cribatge de preeclàmpsia, que també es fa a tota la població. Tot això es fa el primer trimestre, de manera que tu pots intervenir per modificar el curs al llarg de la gestació. Si parlem de la cirurgia fetal, aleshores això sí que ha sigut un regal de la vida, poder viure la possibilitat d'operar nens abans que neixin. Clar. Vostè ho ha fet, això? Això ho fem. Això ho fa. Ho fem, ho fem. Tenim un programa de cirurgia abans de néixer de l'espina bífida, que és absolutament pioner mundial, molt bonic. Diguem-ne que els orígens de la meva carrera, quan la criatura tenia un problema molt seriós, les vies que se li plantejaven a la mare era o seguir i aleshores corregir la cosa després de néixer, o no seguir, o no seguir, que això és molt dur, sí. Sí. I en alguns casos ara, no molts, però en alguns, podem oferir aquesta possibilitat d'arreglar-ho a dins perquè la criatura neixi millor. Això, des d'un punt de vista professional, haver pogut viure això, el naixement d'aquesta possibilitat, doncs sí, sí, ha estat molt satisfactori. Yeah. Vostè va ser escollida, ho han dit a la presentació, millor ginecòloga d'Espanya l'any 2015, la qual cosa és una medalla, pues, francament, molt agradable, sí, de rebre, sí. M'imagino. Sí. Però més enllà de la seva pròpia experiència, és a dir, no sé molt bé com s'accedeix a la part més alta d'aquest podi, però parla també de la, m'imagino, de la qualitat assistencial a Catalunya, de la medicina, i en concret a la Vall d'Hebron o a la sanitat pública catalana, no? Jo puc parlar de la sanitat pública catalana, que és la que conec bé, i el nivell és altíssim. Crec que hi ha una dissociació clara entre el que la qualitat que s'ofereix i el que cobren els professionals, per dir-ho d'alguna manera, no? Però això ha permès mantenir una qualitat molt alta de la sanitat. I això pels pacients, doncs, és bo, clar. Anem acabant aquesta entrevista. Reprenent algunes coses que han sortit al principi sobre el cos de la dona. Després de tot el que m'ha explicat, no sé si puc formular aquesta pregunta d'una manera que s'entengui la neutralitat amb què la formulo, però com s'ha de tocar el cos d'una dona? La primera cosa és que s'ha de demanar permís. Encara l'altre dia discutia amb el meu equip com s'ha de demanar permís per fer un tacte en el moment del part. O sigui, abans es feia el tacte perquè tocava. Sí, home, encara haurem de demanar permís per fer un tacte.
Bueno, almenys no. Avisar, no? Dic, vaig a fer un tacte. O no? Vostè m'està... Jo estic dient... Demanar... Pregunta-li si... Sí, o sigui, puc fer-te el tacte? Et va bé que et faci el tacte ara? És això. Quan la dona diu sí, li fas el tacte. Això és molt elemental, però això no ho fèiem. No ho fèiem, o sigui, formava part de la feina fer els tactes i ja està. Perquè havíem... no fèiem els tactes perquè sí, els fèiem per veure com anava la dilatació del part. Bueno, doncs això no. No. Quan ho penses, dius, no, no, no pot ser. I aleshores tu mateix has d'anar canviant les teves pràctiques. I això que, això que diu de l'àmbit mèdic, preguntar abans de tocar, seria extrapolable a la vida social en general? Per suposat. Perquè suposo que se li deuen posar els pèls de punta quan veu notícies sobre violacions múltiples o cosificacions en general, no? Això surt a les consultes? El que atenem, sobretot d'urgència, són les dones que són producte de violència masclista. A l'Hospital Clínic tenen un servei d'atenció molt bo, que funciona des de fa molts anys, i la pretensió ara és que tots els altres hospitals també el tinguem. A mi això em sembla fonamental, que quan la dona ve i explica que ja li costa un munt, doncs que ha estat violada, que no se li qüestioni, que no se li digui, vols dir? O que se l'hagi d'explorar 30.000 vegades per veure si té lesions o no té lesions. Això és a l'ABC. El que passa és que això ja és la prevenció terciària, o sigui, aquí ja anem tard, ja anem a darrere. No? Aleshores, a l'inici de la conversa estàvem per davant. És a dir... Sí. Han millorat moltes coses, però algunes altres sembla que estem perdent llençols a les bugades. O abans no es deien. Ja. Yeah. O abans no es deien. Ja. Potser la víctima se sentia tan culpable, no?, i tan culpabilitzada que ni ho explicava. També podria ser. Però tot passa per la prevenció primària, que és, bueno, doncs que això ja socialment sigui una cosa absolutament impensable. És que no hauria ni d'estar en el nostre imaginari. Aquest és l'objectiu. Què li diria una noia, un adolescent, que té la regla i que diu el dia que està amb més dolor d'ovaris o més mal de cap o se sent més invalidada, que diu quina sort teniu els nois que no teniu la regla? Distingiria si és una endometriosi o no. És que és un tema aquest. No, és un emprenyament, diguéssim. D'acord, no és una endometriosi. No, doncs, no. Doncs diria que no ho mira bé. O sigui, és una sort tenir la regla. És una sort. És la demostració de que el cos funciona a la perfecció. O sigui, quan tens una regla vol dir que has tingut uns ovaris que han permès el creixement del fol·licle, que has ovulat bé i que després tens una matriu que respon tenint la regla. Això és per donar gràcies cada mes. És una bendició. Ja, però no em trobo bé, em quedaria a casa... Aquí hem de diferenciar entre el no em trobo bé, estic una mica aixafada sí, i tal, sí, que això sí, diria, sí, bueno, sí. Tu ho saps, que el teu cos reacciona així quan tens la regla i passes uns parells de dies sí. Que estàs potser una mica més tubeta i sí. Et crea algun problema, no. I els tios no. Però pobres, no? Que no poden tenir la regla. Pobres nois, no sé. Però no la poden tenir, ells s'ho perden, yeah. No? I el que sí m'agradaria incidir és en aquestes regles que són molt doloroses, que també tradicionalment s'ha dit, vinga... Sí, això, va, ets forta. Ets forta, no passa res, i després resulta que ara veiem que són endometriosi, que vol dir que el teixit de la matriu no s'implanta només a dintre de la matriu, sinó que està a la cavitat, i aleshores quan es descama, quan es produeix la regla, és molt dolorós, això és invalidant, és una malaltia molt seriosa, i que s'ha invisibilitzat molt amb la idea aquesta de, vinga, va, em fas un gra massa. Però és que això li deia la mare a la filla, és a dir, sí. La meva mare sempre em va dir, no, la regla no pot ser mai una excusa per deixar d'anar a estudiar o a treballar. Conceptualment està bé,
però hi ha vegades que sí, que és una malaltia greu. Molt estesa? 10%. El que passa és que hi ha diferents gravetats, eh? Hi ha endometriosis lleus i endometriosis molt, molt severes. I aleshores, precisament, forma part d'aquestes accions del Departament de Salut el crear una xarxa de tractament de l'endometriosi més coordinada, perquè pugui ser atesa millor. Doctora Elena Carreras, moltíssimes gràcies per tot el que ens ha explicat, per tot el que hem après en aquesta entrevista, gràcies a les seves respostes. I probablement des d'un punt de vista de la incorporació d'alguns d'aquests conceptes a la nostra visió del gènere, del sexe, de la relació amb el cos de la dona, doncs em sembla que poden fer algun profit. Si és així, també ens agradarà que ens ho diguin al peu de la finestra on han seguit aquesta entrevista a través dels seus comentaris. Fins una pròxima ocasió. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres.